Tallers Guinardó treballem per la inserció laboral de les persones amb discapacitat intel·lectual. Aquest és el nostre objectiu i el mitjà per aconseguir-ho és a través del Centre Especial de Treball. El client ens porta un producte propi i nosaltres el preparem per sortir al mercat. S'inicia amb un grup de pares i mares preocupats pel futur dels seus fills que decideixen ajuntar-se per cercar recursos per un futur millor. Era una associació que tenia 10 persones i d'aquelles 10 persones inicials actualment som una plantilla de 120 treballadors, dels quals un 80% són persones amb discapacitat. Tot i aquesta trajectòria de creixement que hem fet, la nostra essència i el nostre valor sempre ha sigut el mateix. No una mirada posada en la persona i centrant-los en les seves necessitats, tant laborals com socials. És per això que a banda del Centre Especial de Treball també vam crear una fundació, que la fundació el que fa és oferir servei en totes aquelles altres àrees de la persona que no són específicament laborals, però sí que també necessiten d'una atenció especial. L'Institut Català de Finances sempre, des dels nostres inicis, ens ha recolzat. Per nosaltres ha tingut un pes molt important, ja que als nostres inicis que algú ens facilités un crèdit per la compra d'un local no era una tasca fàcil. I l'Institut Català de Finances, amb el valor que li dona al tercer sector, va donar suport a la nostra iniciativa. Quan van dir que fer un altre canvi d'aquest local, passar a una nau industrial, ells sí que ja ens coneixien, ja coneixien la nostra trajectòria i ens van tornar a donar suport en aquesta nova etapa i en la compra del local. El nostre objectiu de cara al futur és continuar pensant en les persones amb discapacitat, continuar fent una aposta per als serveis actuals i nous serveis que poden sorgir i pensar que encara ens queda molt recorregut per fer.